Bon dia. Avui toca anar a plaça al mercat. El que passa és que està a punt de ploure. A veure si aguanta. Ens està plovent. I com que hem anat de xulos i no hem volgut agafar paraigua, doncs ara hem de tornar i buscar-ne un. Bé, Jo porto caputxa. jo també. Allà porto una cosa que em vaig comprar als gitanos de Santander d'allà a Santonya. I també té caputxa. Però esclar, plou molt. Sí. Vale? I a casa tenim uns paraigues que s'esperen allà. Perquè s'ha d'anar a la plaça de Cuba, s'ha d'anar a Guissona, s'ha d'anar a la Sirena, i jo després hauré d'anar amb algun súper, perquè no tenim ni cel·lulosa per a jugar-nos a les mans. Evidentment hem anat a casa, hem agafat els paraigües i ara ja no plou. Però si els deixem al cotxe, plourà. Pomes, peres, kiwis, tenim de tot. Tenim de tot. A comprar, a comprar. Què compres? Puerro. Per fer? Salda a la mama que s'afum. D'acord. Amb bacallà? Sí, però el bacallà ja el tinc. Porrossal d'en bacallà. Ricot. Primera parada feta. I no hem obert els paraigües. Que si us hi fixeu bé, diem la paraula paraigua, però especifiquem-la. Para-aiga. Para l'aigua. I nosaltres parem la pluja. I per això els francesos, sembla que són, en diuen parapluie, parar la pluja. I els italians, per ser diferents, en diuen l'ombrella, perquè la fan servir tant com cau aigua com que fa molt de sol i fan ombra, l'ombrella. És que com hem viatjat una mica, els que han viatjat una mica... I els alemans? Què deuen dir? Ei, els alemans, no ho sé. Stoppen Basel. Stoppen Basel. Stoppen Basel, sí. Ho acabem de decidir Sí, ara. no, es diu Stoppen Basel. Ja hem comprat a Guissona. Ja ho tenim tot. Per al meu petitó. Bajo en sal. Que quan bajo en sal, sí, perquè diu que vol tenir la panxa de l'avi. Jo no vull que tingui la panxa de l'avi. I ara sirena. Què compres? Gubarro. Està obert, mira. Per fer el forn ja obert i tot. Veus que bé? Que fàcil que t'ho posa. La sirena et fa la vida fàcil. Veig 3 paraigües sospitosos. Anem a veure què estan fent. T'he dit una mica de paciència. Bueno, però què feu aquí menjant patates? Us he pillat? Estem fent el pessebre el 26 d'abril. 27 d'abril. Típic pessebre del 27 d'abril. Ai, no sé què li passa, això. Amb llums i tot. Espera, que hem de posar l'arbre. I ara falten els 3 reis. No em pots dir on són? Abril, llúvies mil. Mira els arbres que contents que estan. La Cassi, la meva iaia, sempre deia que li agradaven molt els dies de pluja, perquè netegen.
I sembla que la terra, que ella era de Cantàbria, diu que la terra està més contenta quan plou. I els arbres i les plantes i tot. Clar, quan vius al camp, tot són referències del camp. En les seves memòries, la Cassi deia que es pensava que els nens naixien de la gespa, perquè com que sempre estaven allà a la gespa, en el camp, amb les herbes, es pensaven que naixien d'allà, pluc, i sortia el nen. I sempre que passava el llaurador, o el tractor, o les màquines, patien perquè pensaven, si just ara neix un nen, i el maten. Clar. Què fas, papito? Mira. Això ja hauries de tenir tot ordenat, Sembla mentida de tu. Tot això és la merda que em portes tu. Perquè, esclar, tu endús i tardes tant en tornar-ho, que llavors es dic, ai, no tinc tacos del 6 i en compro. I el dia que tornes tu puc muntar una palateria. Tens un estoc nou. Aquí hi ha coses meves, però els hi cedeixo, perquè sóc bon fill. I tapat el sol i la lluna també. No. No. S'ha tapat el joc. Hi ha estrelles. I el muslet tot trist. No. I se n'ha anat el llop. Se n'ha anat el llop. Ja no està. Bravo. I no me queda bien más abajo. Però bueno, què feu aquestes hores aquí? No em deixa aixecar. No, perra, fica aquí. Per què? Perquè així mirem el noi. Em poso aquí dins? Sí. Què és això? Sorpresa! Sorpresa, de què? Ah, jo vull aquest. No, vale. La llama de vols blancs. Ja tenim tots gelats! Xin-xin, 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 xin-xin. Bien, qué rico. Sí. Mira com corres. Per què corres esparragat així? El nostre fill corre esparragat. No pares, sigue, sigue. No pares, sigue, sigue. Pares, sigue, sigue. No pares. Sigue. No pares. No pares. Sigue, sigue. No pares. Però com toses, Jan? Hi ha un xosquet, papa. Hi ha un perrito? O un gatet. Un Un gatet. gatet. A veure si surt... Gatet? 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 Era el nene! Que no li heu de dir nene, que li heu de dir Jan. Torneu a començar. Era el Jan! Molt bé. Cap. Panxa. Genolls. I peus. Ara mirant cap aquí. I manic. Mans. Cap. Panxona. Ja no ho vist, si s'estressa. I manic, què és manic? Això és manic? Què feu aquí menjant patates? Us he pillat?